missatge guanyador, penso que és imbatible, no? Perquè si puges a la tribuna a Madrid i dius que vols separar-te d'Espanya, no? Si vas de separatista, doncs t'acusaran això de trencar, de voler desfer una cosa, per fer una altra molt incerta, i llavors entres en un joc que jo crec que no interessa. En canvi, quan pugem a la tribuna i diem, volem votar, volem democràcia, per què una cosa que és possible al Regne Unit no és possible al Regne d'Espanya? Això és imbatible. No hi ha ningú que pugui argumentar en contra. El món sencer, és un dret universalment reconegut, l'autodeterminació. Som majors d'edat i tenim el dret a decidir per nosaltres mateixos. Hem decidit el nostre futur. I per tant, per això insistim tant en el dret a votar, en el valor de les urnes, en què volem fer un referèndum.